Hola, què tal? Bona nit. Estem a les portes d'un cap de setmana on a poc anirem recuperant el sol. Els últims dies hem tingut bona cosa de núvols, però ben poques precipitacions. Este cap de setmana començarem amb presència de núvols, especialment en les zones del litoral i també en les zones del prelitoral, però a poc el sol serà qui mane. Tindrem un oratge anticiclònic. Vegin l'esquema per a este cap de setmana, marcat una volta més per les altes pressions que abracen pràcticament tot el continent europeu. Fixem-nos en este centre d'altes pressions situat just al centre del Mediterrani, que arrossegarà una massa d'aire una miqueta més càlida del nord d'Àfrica i la tirarà sobre la península ibèrica. Si este cap de setmana pugen un poc les temperatures, serà la pròxima setmana quan les temperatures siguin notícia perquè continuen pujant. Estem ja a l'equador del mes de desembre i les temperatures continuen pujant. Sembla que a mitjans de la pròxima setmana les temperatures al litoral i a les comarques més centrals podran tocar i superar de llarg els 20 graus. De moment, esta pròxima nit, presència d'alguns núvols en les zones més costaneres, núvols que aniran entrant des de la mar, no arribaran a tapar el cel, algunes borines a les zones de l'interior i el cel ras al centre i per l'interior farà que les temperatures baixen. De nou podien tocar els 0 graus o tindre gelades a les comarques més altes i fondes de l'interior. Este cap de setmana, demà dissabte, esperem començar el dia amb presència encara d'alguns núvols baixos, d'estancament en zones de litoral, els vents fluixos de xaloc, fins i tot podem bufar una miqueta de mitjor en les zones de la meitat sud de la Comunitat Valenciana i tot, i que demà dissabte començarem el dia amb temperatures un poc més baixes, sembla que de vesprada notarem, especialment a migdia, que les temperatures pugen lleugerament, apenes quedaran alguns núvols en zones de litoral, que de nou, a poqueta nit, tornen a formar-se en les zones més costaneres, també algunes borines en les zones més fondes. Diumenge, pocs canvis, com a molt destacar que les temperatures pujaran al centre del dia. Començarem el dia sense canvis en les temperatures mínimes, encara amb gelades a les zones de l'interior, boirines, núvols baixos junto a la costa. I també, a partir de migdia i a primera hora de vesprada, temperatures un poc més altes, apenes alguns núvols en zones de litoral a primera i última hora del dia. La pròxima setmana les temperatures seran notícia, perquè dilluns bufarà una miqueta de vent del sud-oest, especialment a les comarques més centrals i del sud de la Comunitat Valenciana. Ahir ja notarem la pujada de temperatures i a última hora del dia augmentarà la nuvolositat a les comarques del nord i de l'interior, i a l'interior i nord de València, interior i nord de Castelló, podria caure algun ruixat, però de caràcter molt dèbil. Dimarts, el ponent serà protagonista, farà pujar les temperatures, especialment a les zones de litoral, ja per damunt dels 20 graus. Es veuran apenes alguns intervals de núvols a les zones més interiors, i sembla que dimecres continuaran pujant les temperatures, en aquesta ocasió especialment a les zones de l'interior, perquè a la costa embufarà el vent de xaloc d'origen marítim, hi haurà més humitat i les temperatures es mantindran sense massa canvis. Acabem amb dues propostes per al cap de setmana. El passat dia 28 de novembre va començar oficialment la temporada de neu, podem veure imatges d'Aramont. Són les muntanyes que es queden més pròximes a la Comunitat Valenciana, tant la zona de Valdinilares com la zona de Javalambre. La situació meteorològica dels últims dies, de les últimes setmanes, la veritat és que no acompanya molt, no hi ha precipitacions, però ara bé, tenim precipitacions artificials perquè fa fred per la nit i, per tant, poden fer neu artificial. Pel que fa a l'estat de les pistes d'esquí, primer volem dir-los que es convidem Orachenet i Aramont a anar a la neu. Com? Tenen que entrar al post que hem fet específicament per això, anem a la neu, fer un comentari i automàticament entraran en el sorteig d'un forfait per a un dia per a dues persones per anar a disfrutar de la neu. Com està l'estat de les pistes d'esquí? Comencem a fer el repàs per la zona de Javalambre. N'hi ha quatre remuntadors oberts, dos telecadires, dos telesquís, n'hi ha quatre pistes obertes i l'estat de la neu és qualitat neu primavera i un gruix de la neu entre 20 i 40 centímetres de neu. A la zona de Valle de Linares n'hi ha nou remuntadors oberts, 7 pistes obertes i l'estat de neu també serà qualitat primavera i entre 15 i 30 centímetres de neu. L'oratge per a este cap de setmana i principi de la pròxima setmana continua molt estable. Ara bé, amb temperatures negatives podran continuar fabricant neu per la nit, temperatures que durant el dia es queden al voltant de 7, 8, 9 o 10 graus que tindran dimarts i dilluns. Fins i tot podria caure alguna precipitació que seria en forma de neu al voltant dels 1.900 metres. L'altra proposta del cap de setmana és a la ciutat de València. Vegem primer aquestes imatges de la neu per anar obrint boca per a decidir-se, per animar-se a participar en el nostre sorteig. Ara sí, la segona proposta és la ciutat de València. Diumenge celebra el ciclocross de la ciutat de València just al caixer del riu
front a les peus de la estació d'autobuses. L'horatge per al cap de setmana a la ciutat de València, marcat per la estabilitat, especialment a partir de diumenge pujaran les temperatures. Està previst que a la ciutat de València tinguem una mínima de 10 graus, una màxima de 18 i que pugin les temperatures de cara a la pròxima setmana tocant o quedant superiors als 20 graus. Amb les imatges d'eixe ciclocross a la ciutat de València.